Doncs bé, què tal? Com esteu? Bé. Ens acompanyeu avui així en aquestes converses perquè esteu des del primer dia, no? Des del dia que vam començar en aquell projecte, en l'any 2018-19, no? En el curs acadèmic 18-19, doncs bé, ja vam prendre contacte en la UJI, concretament en Joan, i bé, què recordes tu d'aquest dia? Bueno, a veure, jo recorde els primers contactes en Nove Sendes. Jo crec recordar que va ser també per Ramon, perquè Ramon Cardona i jo portem molts anys de treball professional junts, no? Quan ell estava de psicopedagog, jo estava en el centre de professors, i després també des del punt de vista d'acció ciutadana, política, civil, també convergem moltíssim, doncs és el que era l'espai així de... no me'n recordo com se diu. El col·lectiu. El del col·lectiu. En ells ja fem coses i m'invitem moltes vegades a estar en ells i a les coses que feien i tal, i era una gent molt dinàmica. A partir d'ahir després ja vaig saber que es muntava lo de Noves Sendes i demés, i van començar a tindre algun contacte, sobretot per el tema de l'economia del bé comú. I perquè a mi era un tema que també em cridava moltíssim. Vaig començar a llegir prou coses i a ficar-me en contacte amb gent, i quan se va muntar el grup d'Economia del Bé Comú, així en el que eren les comarques de Castelló, vaig estar en contacte amb Marisa, amb Ramon, amb altra gent. I vam intentar també a veure si podíem fer connexions en la universitat, en la gent de la universitat. Jo crec que aquests van ser els primers contactes, i ahir més o menys era intentar a veure de quina forma, si algun vicerectorat donava un poc de... si podia fer algun tipus de conveni, al final se va poder fer el conveni, i fins que vau començar en el projecte de futur sostenible, i ahir ja van començar d'una altra forma. Sí, precisament en la UJI, en l'UJI, va ser quan vam detectar aquesta necessitat per part de diversos profes, sobretot d'economia, més vinculats a l'economia, per aquesta necessitat de treballar altres models econòmics alternatius o diferents paradigmes que aportaren una altra visió. Entonces, ahir en l'UJI recorden una xerrada que vam fer, una jornada que va vindre Christian Felber, impulsor de l'economia del bé comú, clar, va treure molta gent, i van detectar aquesta necessitat en la qual van plasmar aquell primer projecte que van fer en tota la Comunitat Valenciana. I bé, ahir va ser quan jo ja personalment te vaig conèixer a tu, vam anar Esther, la directora de Noves Sendes, i jo allà a l'UJI a parlar amb tu, i això és el primer record un poc que tinc jo ja de conèixer-nos, i ahir ja vam plantejar tot el projecte que estàvem fent, en el professorat, en l'alumnat, en els centres educatius en general, i... Ahir va ser on vam veure també les vies, per a veure de quina forma podem imaginar que podem fer coses junts, ja que hi ha moltes sinergies que fan que puguem fer coses junts, en el mateix camí, en el mateix sentit, treballant per la justícia social, treballant també per una major participació juvenil en tots els temes que ens afecten, de la política de cada dia, de qualsevol ciutat, i des d'un punt de vista de participació democràtica. Entonces vam començar a pensar, i una de les vies que vam imaginar va ser la del màster. Podem col·laborar també perquè els nostres alumnes, era un win-win, guanyàvem tots, guanyava Noves Sendes i guanyava el nostre estudiantat, que també necessitava, jo crec, que altres espais que els mostraren, els explicaren que la psicopedagogia no sols està encaixonada dintre d'una escola, sinó que n'hi ha altres espais més comunitaris, més socials, per on pot transitar. I això també va ser una finestra, una oportunitat per a ells i elles. Jo crec que han fet treballs molt bons i segueixen fent-los. Respecte al màster, jo recorde això, ho has dit tu, que tot el que els hem aportat a aquests alumnes que van vindre així, 3 estudiants de pràctiques a fer el seu TFM, les seues pràctiques, que podrien aportar una psicopedagoga, en aquest cas a una fundació comunitària com som nosaltres, i també aquell grup que van tindre, un parell de grups que han tingut d'aprenentatge servei, també a través del màster, que també han fet treballs meravellosos. I han sigut treballs que
ells detectaven aquestes necessitats en nosaltres i ens aportaven la seva proposta totalment valuosa, no? I bueno, que la vam agarrar de bon gust, no? I a dia d'avui encara tenim contacte, encara té importància el treball que ells van fer, no? Vull dir que no ha sigut un treball que se queda ahí en... Jo sé que l'alumnat que va vindre el va travessar, l'experiència, i se l'han emportat darrere. De fet, jo crec que tots van voler continuar algo més, no? Sí. Després ja, clar, han acabat un màster, comença la vida de búsqueda de treball professional i tal, se'n van a altres llocs i és més normal, no? Però jo en alguns encara mantinc algun contacte i demés i és una experiència que els ha marcat completament, un abans i un després, l'haver pogut fer això. Recorde, no?, el primer que va ser un informe tècnic, crec que vam estar xerrant, no, Tomàs, també, això? Sí. Un informe tècnic sobre el treball que s'estava fent en les escoles, instituts, sobre economia del bé comú, i era això que estem fent, d'alguna forma se podria fer una valoració tècnica de com està funcionant, més objectiva i tal, i això va ser el primer treball. Va ser un repte molt xulo, però jo crec que al que se va respondre molt bé. Sí, se va respondre, meravellosament bé, no? Aquell primer treball, el segon també va ser un treball interessant, més focalitzat en un únic centre educatiu, que també va fer una investigació, Paola, en un únic centre educatiu per a veure els resultats d'aprenentatge que teníem després de fer el projecte, no? I Marta també va ser molt gratificant. De fet, fa poc la vaig veure i li vaig dir que el treball que ella va fer ja fa un parell o 3 d'anys, ara estem donant-li ús, no? Perquè ara han fet un joc de taula cooperatiu, que este curs acabem d'encetar-lo, no? I l'hem repartit per als centres educatius de la xarxa i el treball... I Marta va fer... Si mos l'ensenyareu, que no sí, conec. Sí, i se vos l'ensenyarem perquè encara no l'havíeu... Quan heu estat així l'última vegada no l'havíeu vist, però Marta va fer com una rúbrica per avaluar els valors de l'economia del bé comú en tots els jocs de taula. Fora un joc de taula cooperatiu, fora qualsevol altre joc de taula, de cartes, del que fora. I és un recurs que l'hem adjuntat ahir al joc de taula per a dir això també està, i això ho ha fet un alumne de pràctiques que li estem donant ús, vull dir que va ser meravellós l'aportació. A veure, les col·laboracions, Tomàs, en el grup Makery, en entitats com la vostra o en altres entitats, en el museu, per exemple, nosaltres els dos estem en el Museu Pedagògic de Castelló, i sempre són col·laboracions que d'alguna forma jo crec que fan que aterrem, que els projectes, el treball que fem en el dia a dia, aterre en els llocs que realment on se pot aprendre i on mereix la pena fer aquests aprenentatges i aquesta implicació. Jo crec que ahir, l'altre dia quan vam estar els tres junts ho estàvem parlant. Sí, ara això m'eduia, ha preguntat una miqueta, Tomàs, què és el grup Makery i què és el que feu. Joan ha explicat ja una miqueta, però què és com... Sí. Doncs al final el grup Makery no deixa de ser un grup d'investigació de la Jaume I i diguem que per les dinàmiques universitàries, acadèmiques, tot el món ha d'estar en algun grup d'investigació perquè és la manera de col·laborar, de poder traure articles, de poder produir acadèmicament dins de la universitat. Però és veritat que el grup Makery potser té les seues peculiaritats, les seues particularitats. El grup Makery vol dir millora educativa i ciutadania crítica. I aleshores ahir ja te pot donar una idea de que a nosaltres no ens interessa només produir textos acadèmics, sinó que hi ha un compromís en la societat, un compromís en el nostre territori, sempre pensant des del punt de vista de la millora educativa, de fomentar una ciutadania crítica i en consciència, per exemple, en els problemes que estem tenint ara, fomentar valors com la solidaritat, l'empatia, i treballem tant dins de col·les com també en projectes que puguen tindre un caràcter educatiu més informal o més no formal, fora del que és l'àmbit escolar. I en aquest sentit, alguns dels projectes que hem portat en els darrers anys tenen molt a veure amb el que és escola, com el projecte que vam fer en l'Escola de Benavites, però també tenim altres projectes que potser estan vinculats al Makery i al mateix temps al Museu Pedagògic, com poden ser el de les escoles de Masos, que adquireixen una dimensió molt més territorial, molt més de treball en entitats culturals, en poble, al cap i a la fi, en entitats cíviques. I ahir en el Museu Pedagògic de Castelló, on està ubicat? Més que on està ubicat, què és exactament el que feu? Nosaltres hem mirat alguna forma de col·laborar en
en el Museu Pedagògic, en aquest cas també, perquè ens sembla molt interessant. Al final, com a fundació comunitària, anem a això, a treballar en la comunitat en aquestes necessitats que ells potser no són conscients de que les tenen, però estan, òbviament, i en teixir aquesta xarxa de suport mutu que establisca uns llaços forts per a les persones que viuen. I sobretot en els pobles. Intentem també apropar-nos, encara que és complicat, però apropar-nos cap a aquests pobles també, per tots els motius ja coneguts. I com ho feu vosaltres en el Museu Pedagògic, per exemple? Jo crec que una miqueta compartim aquesta visió de treballar en xarxa. Entendre que el museu pot ser un node més dins d'una xarxa distribuïda de projectes que tenen a veure amb educació, amb desenvolupament, i que puguen estar escampats per tot el territori de les nostres comarques. Sobretot el projecte del Museu Pedagògic és un projecte que està més relacionat amb el que és el territori de les comarques de Castelló. Naix d'una idea ja molt antiga, del segle XIX realment, que era la de conformar museus pedagògics, museus dedicats a parlar, a divulgar sobre el fet educatiu, però amb una mirada molt particular. No és un museu a l'ús, no és un museu amb vitrines on s'exposen objectes que estan relacionades amb el fet educatiu, sinó que és més una idea, un concepte, un conjunt de projectes darrere dels quals està la idea de museu, però que és molt obert i molt participatiu. No sé, Joan, què penses? Sí. Bueno, és aquesta idea. Entraria també la idea de laboratori, dintre de lo que és el museu. Lo que passa és que a lo millor potser tronque o es diferència de lo que és la mirada sobre lo que és la perspectiva clàssica dels museus, com a llocs on exposar una sèrie de conjunts d'un patrimoni que té un valor determinat, en aquest cas seria patrimoni educatiu, històric educatiu, i moltes vegades han tingut una mirada molt historicista. La mirada o el treball que està fent el Museu Pedagògic de Castelló és la de ficar en valor, dignificar, recuperar el patrimoni educatiu que tenim, no sols l'escolar, a nivell no formal també, i al mateix temps que ens interpel·la sobre la realitat que estem vivint i ens servisca per a actuar en el present i per a mirar el futur també. Llavors, la majoria de les accions tenen que veure en desenvolupament local, cultural, treballem a partir dels llenguatges de l'art i fiquem en valor, restaurem, dignifiquem, igual que altres museus, el que és el patrimoni històric educatiu que tenim. Però el que no se fa tampoc és espoliar. El que està en un lloc del territori se queda en aquest lloc del territori. I els recursos públics, que són els que té la universitat i que paguem entre totes i tots, el que intentem és que estiguen al servei d'aquest territori i que estiguen en segona línia, no en primera. Algo difícil. Jo crec que nosaltres, per exemple, quan busquem aliances des del punt de vista de fer xarxa, intentem també en això ser cuidadosos i buscar gent, jo crec que com Novesendes també, que en els projectes que tira endavant entén que fan servei públic i que, per tant, han d'estar darrere, no davant, no apropiant-se dels projectes. Els projectes és del territori de la gent. Efectivament, vull dir, és que ho has definit molt bé, me fica hasta la pell de gallina perquè això, quan l'altre dia ho parlàvem, teníem una reunió i perquè ara estem un poc definint la missió, la visió i els valors de Novesendes, entre tot l'equip i el patronat també, i estem fent unes sessions que són molt emocionals i estem ahí un poc donant a entendre què és Novesendes per a nosaltres i va eixir un poc, en una de les moltes coses que va eixir això, de Novesendes som aquests impulsors o catalitzadors, o dis-ho com vulguis, de la gent que vol fer alguna cosa però potser no sap com fer-ho, però totalment respectant l'entorn, les persones, totes les persones que estan treballant en alguna cosa, ja. O sigui, nosaltres no hem descobert res, simplement unifiquem tots els recursos possibles com a fundació comunitària que coneguem per a teixir i donar suport en la mesura que ho necessite cadascú, cada projecte, cada poble, cada programa, el que siga. I això em du també un poc al tema de la xarxa de centres educatius Futur Sostenible, EBC, que estem un poc gestant, que en el futur
L'any que ve tenim un projecte, que això no ho havia dit, però bueno, ja ho dic, que tenim un projecte que començarem on introduirem la visió del sud global, introduirem els companys i les companyes de BC de Latinoamèrica, no? Ahir ja comencem a rodar un poc més a una altra escala, no? Aportant tots els coneixements i sabers que tenen en Latinoamèrica, que no són pocs, no? I a més, i la visió també, òbviament, que tenen allà, que és meravellosa. Jo crec que ens fa molta falta, no? Tindre aquesta cura. I ens centrem en aquesta xarxa, no? De profes, i sobretot profes, perquè al final són qui ho estan treballant més en l'aula, però bueno, de centres educatius, de comunitat educativa, la qual, això, gràcies a vosaltres, li ho deia jo antes a Tomàs, que fa un any i mig, en les jornades que vam fer en la Vall, t'estava escoltant i no estaves dient res nou per a mi, però sí que era nou perquè, clar, ja teníem l'experiència de 4 o 5 anys rodats, no? I ja ho veia en una perspectiva diferent, no? La xarxa no distributiva aquesta de la que parlàvem, de la que parlaves en aquest moment, li dona forma, no? El que és avui en dia la xarxa, que està composta per més de 16 centres educatius, d'un munt de profes també, no? Nosaltres han sigut 2 temes que portem treballant. Molt importants, i portem molts anys treballant el tema de la xarxa. Les xarxes distribuïdes, xarxes distribuïdes i lideratge distribuït. Com 2 formes de donar la volta a algo que malauradament ens hem acostumat a veure com a normal, no? I és aquests lideratges que s'apoderen de tot. S'apoderen no sols del seu lideratge i de l'espai que cada un té dret a ocupar, sinó dels espais públics que són de tots i de totes, no? Llavors, això costa d'entendre. I fins i tot hi ha gent, jo crec que des de posicionaments molt compromesos política, ciutadanament, en accions socials i demés, que quan parles de lideratge es tira cap arrere, no? I dius, no, hem de liderar però d'una altra forma, no? I tot el món ha de poder liderar, no? I en cada moment. Entonces, totes aquestes coses en el museu ho hem treballat moltíssim, no? A l'hora de ficar la xarxa i a l'hora de liderar, per exemple, no sé, Tomàs pot explicar el tema de les escoles de massos, no? Com se lidera, no ho liderem nosaltres. Sí. De fet, anem a veure, el projecte d'escoles de massos és un projecte de recuperar la memòria immaterial de les escoles que hi havien repartides pel territori rural de Castelló, no? Nosaltres en el seu moment vam començar a fer una investigació sobre el tema, però en el moment en el que vam voler, diguem, proposar un projecte més d'acció, el que vam fer va ser buscar aliances, no, diguem, en el territori, escola i societat civil. I no imposar res mai, sempre proposar. O sigui, nosaltres tenim aquesta inquietud i si compartim la inquietud i voleu que caminem junts, perfecte, caminem junts, però sempre també tenint en compte que el poble ha d'estar per davant. O sigui, que això no ho fem, diguem, per al museu, no ho fem per a nosaltres com a grup d'investigació, sinó que ho fem sobretot per al poble, per a que els pobles també i en general el territori de les nostres comarques prenga consciència de la realitat educativa que va existir i de la problemàtica actual que pot haver associada a aquest passat educatiu. Aleshores, són ells qui lideren, són ells els que diuen què volen fer i què no volen fer. I nosaltres som suport sempre d'aquest projecte. Sí, és entendre la idea de recurs públic i de res pública. Saber on hem d'estar. Així és com actuem, no? Vull dir, quan vam aplegar no sabíem explicar-ho molt bé, li vam explicar a Joan com fèiem ahir o com estàvem treballant el projecte, quina era la manera de veure les coses que teníem, i ens va dir això és això, una xarxa no distribuïda en la qual vosaltres feu de suport a totes aquestes persones que van apropant-se per afinitat, per els conceptes, per aquesta inquietud que tenen, o aquest treball que probablement ja estan fent moltes de les persones que estan treballant amb nosaltres. I clar, jo sempre ho dic, a mi me diuen és que sense noves sendes, i dic no, sense noves sendes no, vull dir, vosaltres ja ho estàveu fent, nosaltres únicament ens hem ficat en contacte, que és complicat, perquè anem tots tan accelerats i cada vegada cada un no li dona temps a mirar al company del costat i dir que ho fan, vull dir, no ho estic criticant ni molt menys, ho estan fent de centres educatius, però ja parlem d'una xarxa. Però, per exemple, a nosaltres, jo t'he dit antes, nosaltres en la relació com a grup, el grup Makery, ara al museu també, perquè jo m'imagino que
El museu, el grup Makery estem dins de lo que és el projecte del museu, però el projecte del museu està dintre dels projectes culturals de la universitat. No? Però bueno, tant al grup Makery com al propi museu, l'associació, el poder fer xarxa amb Noves Sendes ens va molt bé també per moltes coses. Una, perquè hem d'aprendre a ser humils, també en allò que tirem endavant, no? I malauradament tampoc és una virtut que s'estenga massa, no? I que estiga massa present, i sobretot quan se tenen que tirar endavant projectes i pareix que sempre fa falta alguna persona que ho abandere, no? I no lo públic. Entonces, aprendre la humilitat fa falta espais per ensenyar això. Entonces, per exemple, a nosaltres, en el màster de psicopedagogia que compartim, en les investigacions que fem en el grup Makery i tal, el tindre la possibilitat d'anar amb una idea d'investigació, d'investigadores i d'investigadors diferent a la que normalment s'ha produït més i està més normalitzada dintre de l'acadèmia, no te creguis que és fàcil trobar espais on fer això. És a dir, on no anar com aquella persona experta, que no te preocupes que t'ho solucionaré tot, sinó anar com una veu més. Bueno, jo puc tindre una veu experta en certes coses, que això per aquí ho rep és difícil, no? De dir, ostres, ja ve així el de la universitat a dir-me com tinc que fer les coses. Però quan te fiques en l'altre lloc també costa de que t'accepten, perquè dius, no, jo a tu t'esperava com a expert que me digueres què és el que tinc que fer. No sabem com fer-ho mai. A veure, som molt machadians, nosaltres sempre diem això, no? El que sabem, ho sabem entre totes i tots. Nosaltres tenim, sabem el que sabem i la nostra experiència igual que la teua, i no és menys sàvia. I aquest diàleg de sabers acadèmics, de sabers ciutadans, locals, és bàsic. El diàleg de sabers per a poder tirar endavant el que el coneixement puga, no sé, transcórrer entre totes i tots. És genial. I després als nostres alumnes també el poder vindre ací a aprendre aquesta forma de posicionar-se com a persones que es senten expertes en algo, no van d'experts, sinó que van de jo aporto el meu coneixement expert al teu, que també és expert en altres coses i tal, per a que dialoguen i per a que entre tots mirem, analitzem, aprenguem, decidim, ens empoderem i puguem tirar endavant les problemàtiques que tenim i que volem resoldre. És part de... Jo crec que una clau també és que quan parlem en el Makery de millora educativa i ciutadania crítica també hem de tindre en compte que el que busquem és generar processos emancipadors. I en això la xarxa distribuïda, o sigui, si un node de la xarxa cau, no té per què passar res, sempre i quan tu estigues generant un procés que siga emancipador. Efectivament. Volies dir tu, no? Sí, a veure, n'hi havia alguns temes que hem parlat altres vegades també, que és, per exemple, el tipus d'investigacions que nosaltres fem. Antes dia intentem investigar i ser investigadors o investigadores que aporten un coneixement i un saber més, no el saber, que ho legitima tot o que pareix que està explicant-ho absolutament tot. Però des d'aquest punt de vista n'hi havia alguns conceptes que havíem parlat, com el de mobilització del coneixement també. A mi n'hi ha una idea que crec que és bàsica per a treballar en educació i que això nosaltres ho treballem també en les nostres classes. La relació educativa sempre naix en un encontre que n'hi ha que cuidar, després es desenvolupa i acaba en un adeu. I què vol dir això? Més o menys el que vol dir és que quan nosaltres tirem endavant processos, antes parlava Tomàs de processos que són educatius però que són emancipadors, han de ser emancipadors, per almenys des dels posicionaments crítics en educació, sempre intentem que a la llarga ens maten, metafòricament, però metafòricament sols. Tenim el mateix objectiu. És a dir, que no me necessites. Que pugues tindre recursos, inclús el recurs de demanar ajuda quan tu cregues que la necessites, no que te la tinga que demanar jo. Aleshores, l'adeu vol dir simplement això. El emancipar és que tu t'empoderes, que tingues autonomia per a poder portar la teua vida interdependentment en altres, com tots ho fem en aquesta vida. Efectivament. Entonces, investigar des d'un punt de vista participatiu, entendre també el que és la mobilització del coneixement, és a dir, el coneixement no es pertany als investigadors o a les investigadores o a l'acadèmia. La investigació i el coneixement que es genera ha de ser patrimoni universal, que és el que diu la universitat, ve també d'aquest mot, d'universal. I a vegades pareix que ens oblidem i fem discursos que no estan a l'albir,
a que tot el món puga gaudir d'ells, puga aprofitar-los i, a més, en la pandèmia jo crec que vam tindre un exemple molt clar de lo llunyans que estàvem de certs discursos que ens haurien de pertànyer a tots. Doncs fer ciència ciutadana implica també aquestes coses. I jo crec que aquestes aliances en el que és el propi territori, en el que és iniciatives com Noves Sendes, ens fan aterrar, ens fan tocar terra. Per anar tancant ja, jo un poc remarcar lo de la xarxa distribuïda que has comentat i també en quant a que és la manera un poc en la que estructurem a les persones que estan treballant, que si cau no passa res, perquè, cau és igual és que s'ha emancipat ja, no? Exacte. Perquè també li donem molta importància a això, no? A aquesta mobilització del coneixement. Nosaltres el coneixement que generem no és més que, per una banda, la demanda que tenim per part de professorat, de centres educatius i de més, però que a la vegada ho treballem en ells, no? Perquè és com jo treballo d'aquesta manera, nosaltres ho arrepleguem, fem algo genèric que pugui servir per a tothom, no? I després ho tornen a fer seu, no? És com un filtre, però que després aquests recursos que generem per a simplificar un poc aquest coneixement condensat en alguna cosa, després s'amplien, no? I conforme ho estan treballant en un centre educatiu no té res a veure conforme ho estan treballant en un altre, siga del mateix municipi o siga d'una altra província o una altra comarca, d'on siga, no té res a veure. Entonces, aquests dos conceptes són molt importants, jo un poc destacaria d'esta conversa, no? Aquests dos conceptes i per anar acabant ja, us pregunte de cara al futur, no? Per què penseu que és important el projecte o també l'aliança, no? El que continuem treballant per a fomentar aquesta participació juvenil i el pensament crític en els centres educatius, no? Jo crec que n'hi ha moltes connexions i que nosaltres també és el que ens apassiona, en certa manera. Si no ens apassionara, possiblement ens dedicaríem a una altra cosa. La veritat és que entenem també la nostra professió des de la passió. Aleshores, jo crec que les connexions són molt estretes entre el grup Maker i la nostra manera de fer i de pensar i la Fundació Noves Sendes. Sí, i per buscar coherència. També. En la forma en la que vius, en la forma en la que treballes, en la forma que fas les coses. Vull dir que no podem ser dues persones diferents, o no hauríem de ser. I buscar aquesta coherència... Jo crec que el que comentàvem antes, a nosaltres ens va bé el poder tindre aliances en associacions culturals, en iniciatives com Noves Sendes, des de la humilitat, des del treball compartit, colze a colze, com uns més, en el carrer, aportant el poquet que sabem o que sabem fer i aprenent uns d'altres, empoderant-nos i tirant endavant projectes que també siguen alegres i combatius, perquè sense alegria poca cosa es pot fer. Sí, sense passió, un poc també és el que ens mou, aquest motor que jo també ho dic, quan ens pregunten un poc què és el que ens mou a fer aquestes coses, òbviament és per... Una és la passió i una altra és la creença o la idea d'un nou paradigma que siga més coherent en la manera de com mantenem la vida. Al igual que entenem la vida, però entenem... Després també saps que per els llocs en els que t'emmeneges trobes altra gent. I, per exemple, de l'última vegada que vam estar els tres junts, recorde que ens vam emportar, algo que creiem que d'ahí va sorgir algo xulo. És Cuina Tour. Cuina Tour, sí. I en concret, les aliances en Jordi és... En Eulogi. Vam estar parlant i ahí estem també. Parlar, no? Sí, però lo bonico és això, que en totes no se queden ahí. És com lo de la rosa de paper, no? Va de mà en mà, va canviant i és com una bola de neu, no? Efectivament. Vas fent altres connexions. No res. Moltes gràcies per haver vingut, per haver-nos prestat el vostre temps i per compartir aquests anys i esperem que siguem molts més. Estem molt satisfets i molt contents i molt alegres de continuar en aquest camí per a treballar per un món millor, d'alguna manera. I crec que ho estem aconseguint, cada vegada és més la gent que s'uneix un poc al projecte i si no és en aquest projecte en el que siga, però tots treballem i lluitem per una mateixa causa. Entonces, no res. Moltes gràcies als dos. A tu. A vosaltres. I no res, molt ben pronte. Molt bé. Bueno.